Soc Raül Lobet, de Castell d'Encús. Som un celler que fem vins des de la Vall Fosca fins a aquest mirador natural que ens permet veure aquí tota la part de Talarn fins a Terradets, de manera perfecta. Nosaltres amb Geoparc tenim la col·laboració en dos aspectes, una amb una microreserva per preservar la fauna a tota la Costa Ampla. Per altra banda, també emprem tota la tècnica dels monjos hospitalers que van estar aquí des del segle XII al segle XVIII, a inici del XVIII, tots aquests cups de fermentació del segle XII que encara els fem anar. I estem parlant, bàsicament, dels comuns més importants d'aquí al Pallars, que és el paisatge. I el paisatge per nosaltres és preservar una cosa que encara és força natural. Hem de tindre molta cura, hem de deixar l'espai per la fauna, però també cuidar l'estètica i, evidentment, entre tots, diguéssim, valorar-ho, no? Castell d'Encús també és geoparc.